A vegades vas a la platja i et trobes amb el que tingui al darrere, un hotel que es va començar a construir i mai es va acabar. I és curiós, perquè això vol dir que ha vingut gent que ha fet inversió de diners, esforç, moltes coses, perquè al final tindre això, un no-res, unes runes que són un monument a la catàstrofe. Jesús ens va advertir precisament d'això. Ens va dir, abans de fer una construcció, seu, calcula, què és el que vols, com ho vols, si tens els mitjans per fer-ho i si no, endarrereix el projecte. Sabeu, molts dels fracassos que tenim a la vida, alguns són culpa d'uns altres, de terceres persones, però en molts és perquè no posem de pràctica el que Déu ens ha dit, i és precisament calcular què és el que volem i si realment tenim els mitjans per fer-ho. Somiar és fàcil, però ser realista és una altra cosa. Déu ens ensenya a ser realistes, i hi ha gent que pensa el contrari. Ser realista. Què faràs avui? I realment ho pots fer amb el que tens?